Amics i amigues universitaris, ens trobem en l'última setmana de competició dels Campionats de Catalunya Universitaris per equips 2020, abans de que acabi l'any, on haurem completat la primera jornada de totes les modalitats existents. Ahir dimarts va debutar el rugbi com a esport en la seva modalitat del rugbi 7 femení al camp municipal de futbol Roureda de Sabadell. Les 9 universitats participants van disposar un total de 18 partits de 2 parts de 10 minuts cadascun, en una jornada festiva com ja ens té acostumat el rugbi en les darreres edicions. Palers, tutxers i carreres espectaculars van fer les delícies d'un públic entregat a les jugadores. Destaquem com a líder l'actual campió de la Universitat de Barcelona, que va guanyar tots els seus partits i lidera amb solitari a hores d'ara amb 8 punts. En la segona posició destaquem el triple empat a 6 punts entre la Universitat de Girona, la Universitat Pompeu Fabra i la Universitat Ramon Llull. En l'altra cara de la moneda destaquem el ple en derrotes de la Universitat de Lleida i de la Universitat Internacional de Catalunya, que s'ho jugaran tota la segona jornada si és que volen accedir al quadre de semifinals. Recordeu que la primera jornada dels Campionats de Catalunya Universitaris per equips acaba avui. Ja no ens veurem fins l'any que ve en la segona jornada i simultàniament es disputaran dos esports. El rugbi 7 masculí, que es disputarà de nou a partir de les 9:20 al camp municipal de futbol Roureda de Sabadell, i el voleibol masculí, que es disputarà a partir de les 10 al centre Gran Via del Club Natació Sabadell. Com sempre us esperem, tot i que el dia potser no acompanyi molt, i com sempre podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya Universitaris.